Té la paraula el president. Sí, senyora Arrimadas, vostè sap que hi ha mesa de negociació, vostè sap que hi ha diàleg, vostè sap que s'ha intercanviat i s'ha posat a l'abast de tots els representants de tota la informació i de totes les circumstàncies. Vostè consistirà dient que tot això no és veritat. Fins i tot dirà una cosa que no és veritat, que és que la convocatòria de plaça s'ha ocultat als funcionaris. Doncs no, va passar per la mesa de negociació. Ja ho sé que vostè ho repetirà i que farà veure que no ho ha sentit i que dirà que, o potser trobarà algú que li dirà que exactament no, però és que ha anat així. I em sap greu, perquè no és una opinió, és un fet. I és un fet rellevant, perquè vostè acaba de dir aquí una falsedat. Vostè acaba de dir que l'oferta pública que ha anunciat aquest govern i que està en els pressupostos s'ha ocultat als funcionaris. I li demano que ho revisi, perquè no és veritat. Perquè això, miri, s'aguanta en determinades circumstàncies, però jugar amb els funcionaris com vostè està fent, crec que diu molt poc de la feina que li pertocaria fer de control al govern. Vostè reivindica, i nosaltres ens ho fem nostre, perquè portem molts anys compromesos amb l'autogovern d'aquest país, molts anys, fins i tot en els anys que no ens ha estat permès convocar cap oferta pública, no pas per causa i voluntat d'aquest govern, en aquest cas també hem estat al costat dels funcionaris, però no tothom pot dir el mateix. Si vostè realment vol defensar els funcionaris, li he demanat moltes vegades que ho demostri amb l'exemple. Per exemple, quan parla dels funcionaris d'ensenyament, que els respecti una mica més i que respecti l'aplicació de la llei, que respecti l'aplicació de la llei d'educació, la llei d'immersió lingüística, que respecti els funcionaris d'educació d'aquest país i que deixi de posar-los sota la sospita de que formen part d'aquesta cadena d'adoctrinament que vostès tan alegrement van escampant en els mitjans de comunicació que ben generosament, ara ja sabem per què, els hi obren les seves portes. O que deixin de mal parlar dels servidors públics que treballen en mitjans de comunicació públics només perquè el contingut d'algunes informacions o d'alguns programes no els convé a la seva idea sectària del que han de ser els mitjans de comunicació. Si volen defensar els funcionaris i els servidors públics, el primer que han de fer és predicar amb l'exemple. Moltes gràcies. Gràcies, president.